Bona tarda a tothom i benvinguts a l'Arxiu Comarcal del Maresme. En aquest acte de presentació, per nosaltres una cosa molt extraordinària, que aquí presentem molts de llibres, però encara no havíem presentat un conte infantil. Sempre hi ha una primera vegada. I és un plaer que aquest cop doncs, presentem un conte que té per objecte, doncs la nostra raó de ser i d'existir, que és l'arxiu. Cada arxiu és un món. Tots els arxius són diferents. La matèria primera que custodien és diversa, molt diversa. Però sí que és veritat que els arxius com a institucions els podem condensar en alguns elements que més o menys hi són sempre. I això permet, o ha pogut permetre, doncs, explicar una història. Però d'alguna manera allò que es viu en aquest conte, probablement amb una mica menys de música, és el que es viu d'alguna manera doncs, en aquest arxiu quan fem visites escolars. En fem moltes. I per tant, doncs, aquella primera aproximació que fan alguns, molts infants de la nostra ciutat i de la nostra comarca i d'alguna comarca veïna, doncs d'alguna manera s'explica aquest conte també m'agrada pensar que ho han experimentat alguns dels infants que ens han visitat. I jo vull donar les gràcies en primer lloc doncs, a les autores del llibre, la Núria Canyelles i a l'Anna Domenic, que ha fet les il·lustracions del conte. Tan important és una cosa com l'altra, en conte infantil, però tant va anar la responsabilitat de parts iguales, el 50%, i també els agraeixo el fet d'haver-nos fet partícips d'aquesta presentació, no? de demanar-nos i de convidar-nos a poder-ho presentar en aquesta nostra sala d'actes. I també agraeixo doncs, el company i amic, l'Albert Grassai, el soci, que de vegades som més socis, tenim que demanar cada més bons oberts, i doncs, regraciar-lo doncs, que ha tingut a bé doncs, de fer la presentació de les autores. També ens acompanya l'editora de l'obra, l'obra és aquesta. I bé, jo només em permeto, aprofitant que tinc un minut de paraula, només aprofito per dir, com faig sempre, anunciar els propers actes. El 25 d'abril, a les 6 i a les 2 de 7, tenim una conferència encara de Carlos Gorini, parlarem encara una mica més de tren. El 9 de maig, també a 6:45, el doctor Martín Rodrigo Alarilla, també parlarem una mica més d'enviada i del tren. El 30 de maig, també a 6:45, que és res amb el treball tot a 6:45, celebrarem en aquesta mateixa sala els 20 anys dels Premis Tos i Codina amb la participació de l'il·lustre Col·legi d'Advocats i del grup d'història del Casal, que són els que fa 20 anys que organitzen aquest certamen de treballs de recerca d'història d'institut. I, finalment, fora de les cartelles trobareu els cartells, convidar-vos a l'acte de celebració del Dia Internacional dels Arxius, que nosaltres celebrarem el dia 7 de juny, a les 5, en aquest cas a les 5 de la tarda, a partir de les 5 de la tarda, en aquesta mateixa sala farem ràdio, farem el berenar, el cafè, hi haurà berenar per a tothom, per a tots els assistents, i farem ràdio en directe. Per tant, hi haurà tota una sèrie de ponents i de participants, una vintena de persones que vindran a parlar de les moltes facetes a l'entorn dels arxius, aquest concretament, però d'altres també, parlarem de moltes qüestions d'arxivística, aprofitant que és el Dia Mundial dels Arxius, i ho farem, doncs, elaborarem un podcast, diguem-ho així, en directe, i es podrà sentir en directe, si algú sintonitza les zones de la ràdio, però a més doncs, després serà disponible també doncs, per les xarxes i a la carta. Bé, res més, moltes gràcies, insisteixo, a les autores, felicitats, i sobretot gràcies per haver esperat, perquè quan m'heu dit de fer presentar aquest llibre, dic, home, per què no fem les vigílies de Sant Jordi? I semblava que faltés, no sé quan, els dies passen ràpid i aquí ens hem trobat. Desitjar doncs, això a tots una bona diada de Sant Jordi, perquè ja estem ja a punt a punt, i bé, desitjar doncs, que la gent compri el llibre, perquè està molt bé fer llibres, està molt bé editar-los, però s'han de comprar perquè si no la roda no segueix funcionant. Moltes gràcies.
Bona tarda, jo sóc l'Anna Jiménez, l'editora del projecte i només des de l'editorial, des del CEP i la Nansa, donar-vos la benvinguda a tots i agrair-vos que estigueu aquí i molt especialment a les autores, evidentment. I moltes gràcies també a l'Arxiu de Comarcal per deixar-nos aquest espai tan extremadament relacionat amb el tema. I res, només explicar-vos una mica la col·lecció Edita neix amb la intenció de donar veu a nous autors, autores, il·lustradors i il·lustradores que busquen un espai en aquest món de l'edició que és força complicat i que no és fàcil trobar qui et publiqui o trobar un raconet, no?, perquè et facin una mica de lloc. I llavors, degut a la gran quantitat d'originals que rebem i de la qualitat que molts tenen, doncs vam decidir crear aquesta col·lecció per això, no?, per donar veu a nous i noves autores i bé, la cosa està funcionant i aquest és un bon exemple, no? És un projecte que neix del cor de la Núria, diguéssim, i que explica molta part del que és ella i del que, bueno, aquí la veieu il·lustrada. Ella diu que no, no és ella, però jo crec que sí. No, és una barreja entre les dues. Però bueno, al final són llibres que són contes, sobretot contes, que acostumen a parlar molt de qui els ha escrit, no? d'una experiència vital o de la seva carrera reflexada en forma de conte i que ens aproven molt en aquest cas aquest ofici tan bonic. I per la meva part és més, ho deixo amb elles i amb ell. I amb l'Albert, també li agraïm que hagi vingut. Molt bé, gràcies. Parlant amb elles, però ara encara ho farem esperar, elles són els protagonistes, que són els que han de parlar i explicar-nos coses. Estan sent? Ara sí. Moltes gràcies a tothom per estar aquí, per venir. Moltes gràcies a l'Arxiu Comarcal, que, com ha dit l'Alexis, sí, tenim alguns negocis a mitges, per dir-ho així, i fem moltes coses. I perquè quan vam pensar en presentar aquest llibre, que ara ho explicarem com va sortir la idea, però era el lloc, no? Jo li vaig dir, bueno, de fer l'Arxiu Comarcal, parla amb l'Alexis, i evidentment l'Alexis i el seu equip, com sempre, va dir que sí, molt facilitat tot. És molt important perquè ja que parlem d'un conte que explica que és un arxiu, doncs ja fas. No sé si això ho heu d'explicar al compte, no ho recordo, però un arxiu no és un lloc on hi ha papers amuntegats, que és algú encara té, i amb aquesta idea, un lloc on papers amuntegats seria un magatzem de paper. Un arxiu és un lloc on es cuiden aquests papers, on se'ls dona valor, on es preserven i on es fan moltes més coses a més de guardar papers. I aquí, a l'Arxiu Comarcal, l'Arxiu Municipal, són un molt bon exemple. No sé els altres arxius comarcals com van, ja no sé, però aquí a Mataró i aquí a Manresa hem d'estar molt contents. I per això l'agraïment per que ens acollin i per la feina que fan, que per tant té molt de sentit que ho fem aquí, en un molt bon arxiu, en un molt bon equip. I abans de parlar, si em permeteu, queda mica lleig, em presento jo, que ningú m'ho ha presentat, perquè així també donarem peu i entendreu que hi pinto jo aquí al mig, perquè esclar, ni soc l'autor ni soc l'amo d'aquesta casa, no? Bé, jo soc l'Albert Azaia, soc informàtic d'ofici, documentalista de formació, i fa uns anys vaig començar a treballar a l'arxiu de la Universitat Oberta de Catalunya. Actualment encara treballo a la Universitat Oberta de Catalunya, però ara soc el responsable del servei d'administració electrònica. Té molt a veure amb l'arxiu, però no és l'arxiu. El cas és que quan vaig començar a treballar a l'arxiu, una cosa que em tocava fer, acompanyant l'arxiver de la UOC, era anar a unes reunions, que ara que no en sé ningú, eren molt pesades. Unes reunions en el Consorci dels Serveis Universitaris de Catalunya, on ens trobàvem tots els arxivers de totes les universitats catalanes. I entre aquests arxivers hi havia la directora, o el cap del Servei de Gestió Documental, Arxiu i Registre,
de la Universitat de Vic. La coneixença d'aquestes reunions, que bueno, feien bona feina, ara no explicarem aquí, però eren molt pesadetes, i d'aquí de la coneixença. Per tant, quan ara fa un temps la Núria em va explicar, perquè mantenim el contacte, en tot cas no coincidim en reunions, ara, ara coincideixo amb la seva jefa, no? Però en tot cas, quan ella em va dir, escolta, fem aquest llibre, vaig dir, doncs, això està molt bé, això s'ha d'anar a conèixer. Quan em va dir, a més, que això ho anava a presentar a Mataró, no sé quan... Sí. Per què vaig veure-ho clar de seguida? Bé, primer per aquesta coneixença, no? Si t'ho demana una persona que coneixes i que saps que treballa tan bé i tan bon professional, no? I que tenim aquesta bona relació, però has de dir que sí. Però és que, a més, com algú que sigui professionalment no m'he de dir-ho, però els que em coneixeu, que també estic vinculat al Museu d'Arxiu de Santa Maria, és el món dels arxius sempre m'ha agradat, no? El món aquest, el valor de preservar la història, la documentació, és una cosa que m'ha agradat. Per tant, si algú fa un llibre, un bon llibre, per explicar això, doncs no puc dir que no, li he dit, escolta, sí, fem-ho, això. I a més, perquè el llibre és un bon llibre, ara, no sé si ho diran, però és un bon llibre, és un bon llibre per infants, i per tant, tots aquests motius em porta a dir que endavant, i aquí estem. I ara, les presento molt, molt ràpidament, i que parlin elles, eh? Llavors les farem parlar amb elles, farem aquí un mica de diàleg. Bé, la Núria Canyelles, de Vic, yucatana, és llicenciada, no ho diré tot, perquè seria molt llarg, per dir-ho més principal. Si vols afegir alguna cosa, doncs ja ho veus tu. És llicenciada en documentació i en humanitats, el màster oficial d'arxivística i gestió de documents. Actualment és la cap de l'oficina de l'Arxiu Històric i Patrimoni Documental de la Universitat de Barcelona i havia estat, entre altres feines, i és el que ens havíem conegut, no? Com havia sigut la cap del Servei de Gestió Documental, Arxiu i Registre de la Universitat de Vic. Això és una cosa molt professional. Després ella, si busqueu el seu LinkedIn, diu, toco moltes tecles. Jo penso que com a definició ja ho tindria, ja no caldria dir res més, però bé, aquestes tecles ja per escriure contes, muntar, ja ho explicaré a l'escoltet, un grup que es diu Afers Domèstics, que fan cançons, fan contes, fan històries, és escriptora, penso que em deixo coses, però resumint-me'n, toco moltes tecles. Bé, i parlant de tocar moltes tecles, penso que també li escau a l'Anna Domenic, que és mataronina, també la podem definir amb moltes tecles, que ella treballa en temes d'administració pública, que és d'economia i finances, però s'ha format en humanitats, estudis en humanitats, això és com coneixen la Núria, ara ja ho explicaran si volen, també en disseny gràfic. Actualment, a més, s'està formant com a actriu de la de les tecles, actriu de doblatge i una formació d'audiollibres. I a mi m'ha fet molta gràcia que quan li vaig donar a Sol de la teva presentar, que diu, bueno, jo no soc il·lustradora. I jo, però si he de presentar l'il·lustradora del llibre, i he de dir que no és il·lustradora, tenia un problema. No, ella li agrada dibuixar, i des de partir dibuixa, i a més, jo dibuixo molt bé. I llavors té un compte d'Instagram, amb els dibuixos, i llavors millor que es coneixia, dic, m'has d'ajudar, però un cop aquí va començar. I aquí tenim l'il·lustradora, amb unes molt bones il·lustracions, que no sé si il·lustradora o no, però fa molt bones il·lustracions. Ja no sabia que us he presentat, si m'he deixat alguna cosa, ja ho he dit alguna cosa malament, ja ho corregiré. I per fer-vos parlar, tot i que hagués insinuat alguna cosa, ens hauria d'explicar, ja s'ha dit una mica, però d'on surt la idea, i jo penso que és el primer que hem d'explicar, d'on surt la idea de fer un llibre sobre arxius, que d'entrada són una cosa avorrida, aquí perquè ja som un quant de gent, a part dels professionals, que ens coneixem, que ens agrada molt i ens motiva molt, però d'entrada l'arxiu pot ser una cosa avorrida, i fer un llibre d'arxius per nens. No. Bueno, moltes gràcies per aquesta superpresentació, és excel·lent. Et fitxo per el meu proper acte. I això, moltes gràcies també a l'Arxiu Comarcal, Maresme, a l'Alexis, que som companys de passió arxivística, i l'Albert també, tres arxivers aquí fent comunicació de què fem els arxius, que això és molt important. I, evidentment, a les dues Annes, el Cep i l'Anna, la plataforma d'Educat, que ens ha ajudat i que des del primer moment ha fet una acollida, una abraçada, un sí esplèndid quan els van fer la proposta, i això s'ha d'agrair. I l'Anna, un sí doble esplèndid, fantàstic, perquè
de seguida es va llançar a la piscina i la veritat és que dona una idea a una cosa que és palpable, que la pots tocar, olorar, sentir, veure, llegir, és fantàstic. Vull dir que fer un somni en realitat és genial. Per tant, gràcies en aquest sentit a tots. I ja està, i la idea que comentaves, Albert, doncs bé, doncs com ja has deixat anar, quan estàs treballant en un lloc que normalment sol ser un lloc més aviat embuidat, o gris, o amagat, no sabria ben bé com dir-ne, i la gent no sap què hi ha en els arxius, en general se'n parla potser poc, malgrat que són molt útils i molts de vosaltres segurament doncs ja ho sabreu, doncs es veu la necessitat que això s'ha de projectar d'alguna manera. I jo doncs, bueno, vaig tenir 20 anys doncs, d'experiència en el món dels arxius, doncs durant aquests 20 anys doncs, he tingut dos fills, no? I els fills doncs, han anat creixent, hi ha un d'ells que és per aquí, l'altre no, però per aquí darrere hi ha amagat un petit protagonista que sí que surt en aquest conte, i surten tots dos, de fet. I la mama què fa? A què es dedica, no? La mama és arxivera. Arxivera, que no arxivadora. Vale? Perquè aquest concepte a vegades hi ha que diu sí, els arxivadors, no, els arxivadors són les caixes. Els arxivers i les arxiveres són els professionals dels arxius, no? I per tant, doncs, d'aquesta necessitat d'explicar a l'escola, no? Que sempre criden els pares de ep, veniu a explicar què us dediqueu. És molt senzill explicar, potser doncs, un metge tothom sap què fa, un mestre també, una infermera també, un arquitecte també, però ostres, això de l'arxiu i l'arxivera no ho tenim tan clar, no? Inclús a vegades ho direm veu baixa, però al nivell del col·lectiu, dels mestres mateix, a vegades el concepte arxiver-arxivera és confús, no? I per tant, doncs, una mica la suma de tota aquesta vivència fa que surti aquesta idea de dir, doncs, va, expliquem-ho, no? I fem un conte. Però clar, com es fa un conte si no és per nens amb dibuixos, no? I jo, dibuixar, un desastre. Vull dir, sé fer la casa típica amb la taula i la floreta, no? I aquí és quan descobreixo aquesta passada de l'Anna, que dibuixa unes il·lustracions a l'Instagram amb un perfil que si vol ella ja us l'explicarà, fa uns dibuixos superbonics i allò de cop m'hi il·lumino i faig la connexió de dir, ostres Anna, fas uns dibuixos preciosos, t'animes a fer un conte infantil per explicar què fem els arxivers. I l'Anna, ja sabeu què diu, no? Què respon. No? Sí. Per tant, seria una mica això, la idea més que aquí. Però ara hem deixat parlar a l'Anna, perquè les il·lustracions són una part molt important del llibre, evidentment, per infants, però està molt bé, sí, està molt bé de qualitat, però jo penso que es captarà molt bé, jo no sé com ho vau fer això, si és que la Núria va segrestar i va portar un arxiu i va començar a explicar coses, perquè hi ha fins i tot alguns detalls, algunes coses que són alguns d'aquests suports que els arxivers ens fan tenir mals de caps, que són els suports d'un VHS, i si dibuixat un VHS, això s'ha preservat, no és un document, ja podem discutir el document, i això surt. Vull dir que aquí hi ha tot un treball, no sé si podeu explicar una mica això. Sí, jo desconeixia totalment tots aquests suports, no tots, però la majoria sí. I no vam anar a un arxiu, però sí que em passava totes les imatges, és a dir, primer he hagut de saber jo que era un arxiu per poder fer això. I a través de les fotografies que ella m'ensenyava, jo ho he anat dibuixant, és a dir, primer el conte me l'ha explicat a mi, no? Una mica. I jo ho he anat traslladant aquí i he anat posant una mica com seria des de la visió del nen. És a dir, la descoberta que he fet jo poder-la traslladar aquí a través dels ulls d'un infant, perquè sigui algo atractiu, perquè a mi al principi també és com, ostres, i com expliques que és un arxiu, no? És una cosa molt sèria, no? I pensar com li trasllades això a un nen. I jo es buscava una mica també aquesta dispersió, no, que hi ha una mica a vegades amb els nens i les coses quan són tan endreçades, tan ben posades, és el que he fet, però a través del que ella m'ensenyava.
ens van passar moltes fotos perquè això ens va enganxar al moment de pandèmia. Sí. I per tant, doncs, molta de la comunicació que vam fer va ser via correu. Llavors jo li enviava fotografies, inclús per internet també, i tant, hi ha un arxiu, hi ha aquestes fotos, miren els compactes, miren les cases, no? I anar-li passant il·lustracions de coses reals perquè ella doncs, anés aprenent, no? Al final ha sigut un aprenentatge mutu en definitiva. El llibre, i ara tornarem a la volta, no us puc canviar el títol perquè el títol és el que és i està molt ben trobat, però penso que de fet, més que explicar que és un arxiu, explica l'ofici d'arxiver. A mi m'agrada, no sé si els arxivers que esteu aquí esteu d'acord, que a mi m'agrada parlar de l'ofici d'arxiver, és un ofici. Bueno, sí, però a vegades l'ofici ho relacionem més amb una cosa més manual, més artesanal, o és més, ja sé, ja ho sé, però bueno, m'ho han explicat, no? Que és veritat que quan es va ser arxiver, doncs és avui dia, i has de fer el màster, sabem molt i té moltes complicacions, ja sabem moltes lleis i moltes històries, però al final és un ofici i jo penso que el conte ajuda a explicar això, a explicar un ofici i explicar-ho de manera aquests oficis vocacionals, aquests oficis que hi ha que el fas perquè l'estimes, eh? No el fas només perquè et paguin al final del mes, que també està bé i està molt ajudat a cobrar al final del mes, sinó que hi ha tot una estima, no? Jo penso que ajuda molt el conte, no sé si és com ho veia jo, a expressar això. Sí, exacte, aquesta toca a mi, eh? Sí, i al final és, va ser molt bé, crec que hi ha una passió també aquí darrere. És a dir, qualsevol persona que fa un ofici, si no li agrada, segurament dura poc. I per tant aquí hi ha una passió, eh? I també parlo una mica a títol personal, eh? Però sí que és veritat que en el meu cas, per exemple, doncs aquest vincle a l'aferrar-me a la necessitat de preservar records, de preservar la memòria, d'explicar qui som i d'on venim dels llocs. Penso que això és una feina molt important que es fa, de fer una tria de realment què és necessari que preservem i què no. No cada gest, cada document que guardem és un testimoni, una evidència que en diem, no? Documental, que explicarà i contextualitzarà algú d'aquí un temps, no? Un moment present, però també d'aquí un temps. I per tant, jo això penso que és molt important i ho visc i m'ho crec, no? I sí, estic d'acord amb el que dius. Ja em pregunto, eh? Hi ha un punt de reivindicació? Jo, en algunes organitzacions que he estat, que a vegades la figura de l'arxiver, no sé, cada cas és un món, eh? Però jo m'he trobat un lloc, oi, xiquet, hi ha un sac complet de dir, ai, ningú se'n recorda de mi, que jo faig una feina molt important, però la gent només se'n recorda de mi quan els hi fa falta, no sé quin paper, quan l'he buscat, llavors estic corrent a buscar l'arxiver que els hi busqui el paper, però si no, en el dia a dia de l'organització no estem contents. No sé si també hi ha aquí un punt de reivindicació de la importància de l'arxivística i de l'ofici. Clar, m'imagino que depèn molt de cada persona. Jo sé que a nivell de l'experiència meva, que és l'única cosa que puc parlar perquè no puc parlar pels altres, eh? Però sempre he procurat de comunicar i d'explicar molt. I de fet, bueno, el conte ja té aquesta essència, en aquest cas amb aquest perfil més d'infants. Però dintre de la institució sempre és a tot arreu. I de fet, Robert, ho sabràs dir a nivell arxivístic, cada vegada som més presents, perquè estem presents des de l'inici en què es comença a fer una activitat i un tràmit, no? I aquí hi ha tota la part d'administració electrònica, que no la tractem en el compte, eh? Però vull dir que quan executem un tràmit X, doncs ja a l'inici l'arxiver ja està present, no? I ja està allà darrere dient, doncs això, en quin punt han d'estar de tota la cadena del cicle de vida documental, no? I per tant, va molt a persones, però sí que és cert que els arxivers doncs, cada vegada són més presents a l'inici de la cadena, no? Que això crec que és important també explicar-ho i que ho sapigueu vosaltres, els qui no sou arxivers, que veig per aquí algun altre arxivera per aquí a la sala que també ho podria explicar molt bé. Expliquem la importància dels arxius, no? Reivindiquem la importància de l'ofici d'arxiver i també al final el motiu
n'hi ha molta neta, o sigui, té moltes funcions d'un arxiu que s'insinuen, s'expliquen, però al final hi ha una molt important, només la, que és la preservació i la transmissió de la memòria. I llavors jo penso que això està molt bé poder explicar als infants, no? Que són els que després els hem de liderar aquesta memòria i aquí hem de transmetre-la. Què? Sí? Vull dir, no sé, no només expliqueu què és un arxiu als nens, sinó que expliqueu, i això és una importància d'alguna manera, ara no fem spoiler, però si ara llegiu el conte, doncs veureu que l'arxivera, no, en aquest cas, l'arxivera explica als nens, això els donen a conèixer coses del passat i que es poden descobrir gràcies a que hi ha algú que ha preservat aquests documents. No? Sí, sí, una mica la clau del conte, el valor que té el conte, en té diversos, de valors del conte ara. No sé si aquí me'n vaig o no, de la pregunta que feies, però la importància del record, de la memòria, aquí hi ha un públic doncs, que ho sabreu prou bé, no? La importància de guardar el que hem anat fent al llarg dels anys. És molt important, i això ho podem fer a nivell d'una institució, d'una empresa, d'un comerç, en aquest cas d'una fàbrica, de l'administració pública, també, és a dir, hi ha molts tipus d'entitats, vale? I a totes és important doncs, prendre consciència que hem de guardar una mica la documentació que hem anat generant per tenir doncs, constància i memòria, no? A nivell d'empresa, a nivell familiar i a nivell personal, inclús a casa vostra. No? Per tant, això és molt important tenir en consciència. I l'altre, en aquest cas, en el conte, és el cas d'un arxiu universitari, per això poder traslladar qualsevol tipus d'arxiu. Vale? I llavors els nanos que sàpiguen doncs, que en una ciutat, en el seu poble, al voltant de la seva escola, doncs, hi ha arxius i que guarden coses i que n'hi ha de molts tipus. I en aquest cas, doncs, en el cas de Mataró i de la ciutat on som avui presentant el conte, doncs que els nanos a les escoles prenguin consciència de que al voltant hi ha un comarcal, per exemple, doncs, que hi ha documentació que explica doncs, quan es va construir la primera línia de tren, no?, que va de Mataró a Barcelona, i té una exposició fantàstica, i que per tant hi ha unes fonts primàries, una documentació primària, real, excepcional, i que això és realment la veritat, no?, per explicar i per estudiar doncs, la primera via que es va fer de tren de Mataró a Barcelona, vale? Celebreu el 175. O per exemple hi ha a Mataró, doncs, que hi ha un altre museu, no? L'Arxiu Museu de Santa Maria, per exemple, doncs, que sàpiguen. I què hi ha allà dintre? Hi ha fons musicals, hi ha fons d'empresa, hi ha fons familiars, també de persones concretes. Aquí a Mataró teniu el Puig i Cadafalch, segur que hi ha doncs, part de documentació del projecte de fa. És a dir, que prenc un consciència de tot això, no? I per tant és una mica l'excusa per activar el fil i per trobar la documentació, la real, els fons primaris que en diem nosaltres, no? Una mica. I, bueno, seria això. Vull dir que té molt de valor agafar el compte com un material gràfic per treballar tota aquesta part, potser més de cuidar i de preservar la memòria i els records, aquesta part de conèixer el passat i d'on venim, no? I hi ha una pregunta que us faig així també per provocar una altra. Una pregunta que ja heu fet i que després potser us ho fixaran, si no ho voleu seguir fent i parlant després del futur amb aquest llibre i amb aquest projecte, és portar-lo a les escoles. Jo, a vegades, a molts per entitats d'altres temàtiques, i sempre hi ha un moment que els diuen, no pot anar a l'escola i explicar, no? Perquè, de cultura popular i vols mantenir doncs, aquella tradició que tu estàs, doncs, portar-ho a les escoles perquè els nens ho conegui, no? I clar, jo a vegades penso, quan va a l'escola, ara és que no sé qui em sap que era el mestre, ja té prou feina a l'escola avui dia, no? I aquí prou problemes, només falta que més anem, no? I ara els mestres, a més d'unes quantes coses que heu de fer, heu d'explicar als nens el que és un arxiu. Però el plantejament, penso que llavors és dir, mira, tenim molta feina, no és que hagueu d'explicar que és un arxiu, però si expliqueu que és un arxiu, i d'altres coses, d'alguna tradició popular, i moltes coses que tenim posat a la llista, doncs per ser una molt bona eina per fer la feina de l'escola i per motivar i per donar a conèixer a sortir d'esquí molt ràpid. Jo, de fet, em vaig aficionar a la història perquè una mestra a l'institut deia que
l'escola, ens va muntar un taller de cerca històrica i ens va portar, no en aquesta casa, sinó quan estava a l'Arxiu Municipal a les golfes de l'Ajuntament, i a mi em va agradar molt. Després no m'hi he dedicat, però després vaig dir, bueno, vaig escriure llibres, un llibre i tot, no? Vull dir que, al final, allò, aquella experiència, va servir en aquest cas per a mi i els companys a descobrir noves coses, no? Llavors, com ho fareu, això? Bueno, sé que hi ha alguna idea, no?, per portar-la a l'escola, però no sé com, quina experiència teniu. Sí, que bueno, cal picar molt de pedra, això no us seré franca, perquè no sé si això per començar. Però sí, per exemple, que a nivell de Departament d'Educació hi ha accions i programes, com per exemple, el coneixereu, un programa que es diu Autors a les Aules. Els Autors a les Aules, doncs, el qui ha escrit un llibre, en aquest cas nosaltres, doncs ens podem apuntar allà i aquest llibre és un llibre únic, perquè sí que és cert que de comptes que parlin d'arxius, doncs a dia d'avui que sapiguem, només tenim aquest. I per tant, doncs, pot ser una molt bona manera que els mestres, si volen realment parlar de la professió d'arxiver i d'arxivera i conèixer quins són els arxius que hi ha a l'entorn i trobar aquest vincle, doncs aquesta pot ser una de les estratègies, diguem, que emprenem de cara al curs que ve. Vale? Per tant, això és una... Evidentment, el que és l'entorn de l'escola protagonista, en aquest cas, que és una escola de la comarca d'Osona, doncs ells ja estan posats en el treball del compte, justament, doncs, perquè, home, són els nanos protagonistes d'aquesta escola i ja l'estan treballant, i aquí dintre hi ha un material didàctic, hi ha una cançó, una lletra d'una cançó, i el profe de música, doncs, per exemple, està treballant, i ha versionat aquesta cançó i està treballant la cançó amb els infants, i esperem, doncs, per exemple, al final del curs, que puguem veure doncs, què han après i com ens canten aquesta cançó de què és un arxiu als infants. Per tant, amb els professors de música també hi ha un fil per treballar. I llavors tota la part del centre de recursos pedagògics de la mateixa escola i els professors de ciències socials que estan fent molts mòduls didàctics vinculats amb el món de l'arxiu, amb una font primària, per exemple, per estudiar doncs, l'època de la Guerra Civil, o el poble com era abans, no? I per tant, a través d'imatges doncs, també es pot treballar això, i per tant, aquí doncs, hi ha molts fils per anar activant. No vull donar idees, però aquí al Maresme, que som una comarca privilegiada amb centres i grups de recerca, no? Penso, confirmeu, no? Els xinès. I doncs, bé, estem acomiadats a venir aquí a seguir fent projectes de drets. A part, a les escoles es fan visites als arxius, també. I cada cop més, si no m'equivoco, hi ha arxius que s'animen a obrir al públic. Jo he vingut fa 6 o 7 anys ja que visc a Calella, i a Calella justament ara han obert al públic els arxius, els han fet una reforma perquè siguin visitables. Llavors aquest compte pot servir molt tant per abans d'anar-hi, per dir, bueno, anirem a fer una excursió o una sortida a veure un arxiu, que és un arxiu. O mirem el compte abans o quan llegim després, també. I jo crec que aquest valor és important. I després el fet que el compte es publiqui, ara tiro cap a casa, però el fet que el compte es publiqui, perquè ara hi ha moltes maneres de publicar, hi ha molta autopublicació, però el fet de publicar un editorial i que tingui un ISBN, etcètera, fa que, per exemple, aquest llibre arribi a les biblioteques, que ja hi ha arribat, ja han fet comanda, i per tant arribi no només a la zona de les autores, sinó a més zones de Catalunya. No? Jo crec que també a través de biblioteques és una bona... És una bona manera de fer la difusió. Sí, de fet, tenim repartit en algunes biblioteques a nivell de Diputació, de Generalitat, universitats, també hi ha algunes universitats que també el tenen. I això que comentaves, Anna, superbé, perquè de fet aquí al Comarcal sou un exemple real de que feu visites a les escoles i a més tema didàctic i tocar fonts primàries amb aquesta exposició que teniu aquí baix, del 175 del tren és preciosa i supermaca, per tant,
això s'ha d'anar fent com una taca d'oli una mica, però anar, cada vegada en siguin més, no? D'arxius que ho facin i està superbé. Bé, jo una mica per anar tancant, tenim temps i evidentment que no ens quedi res per dir, però una mica per anar tancant estaria bé que expliquéssiu, ja has ensenyat alguna cosa, però el futur del projecte, no? Perquè a mi la idea no és només un llibre, sinó que hi ha la cançó i tota aquesta voluntat de donar a conèixer tant el llibre, sinó el projecte aquest de fer tota aquesta tasca de divulgació a les escoles, no sé si us podeu fer 5 cèntims. L'Anna, per la part de les dibuixos, sí que seria guai també tota aquesta part de didàctica que està treballant i que ens expliquessis de les cartolinetes a nivell de difondre amb els alumnes que puguin també pintar, que coneguin els protagonistes. Aquí mateix teniu un exemple que l'explica'ls i en els nens que estan per aquí, a veure què trobaran aquí a la taula. Sí. Però a la taula hi ha petites mostres, no són ni il·lustracions del conte, de fet són a banda. Hi ha alguns dels personatges, però són bàsicament perquè en lloc d'estar aquí asseguts, pobrets meus, puguin acostar-se i pintar, tal com ells ho veuen, que hi ha molts que li donen la volta i fan el seu dibuix, que és molt xulo, i els estem guardant, ja veurem què farem amb tot això, però alguns se'ls emporten i d'altres es queden aquí. Els que llegeixen tenen més informació i sí, no? Per mi també és una manera que estiguin connectats amb això però no pendents d'aquests discursos que són més tensos. Sí, sí. No, a veure, sense que feu els polis, perquè el fil argumental és una miqueta, com l'heu trenat? O sigui, perquè esclar, a veure, no és un... tema que el mestre ja ens imposa, no? Llavors, a veure com heu fet aquesta cosa per fer un conte a partir d'un tema com aquest. Però sense que m'expliqueu tot, però a mi una miqueta. A veure si sé fer un resum sense explicar-ho. A veure. Però en tot cas, hi ha diversos personatges, no? Apareix el que és un grup d'infants, d'una escola, que en aquest cas doncs, és una escola ubicada a la comarca d'Osona, això pot ser extensible a qualsevol escola del país i de Catalunya, vaja. Hi ha els alumnes, llavors hi ha el seu coach, que dic jo, no? Que ve ser una mica el mestre, tots els mestres ara aquí em direu que no m'ho hauria de dir així, però al final el mestre és el qui acompanya, no? I ajuda a obrir els ulls i que els nens es facin preguntes i aprenguin coses. Vale? Per tant, hi ha un mestre que els acompanya, fan un viatge i van a visitar un arxiu. Pot ser un arxiu qualsevol, en tenim de molts tipus. Aquí avui estem al comarcal, però n'hi ha d'altres, no? I en el món de fet se citen dels arxius que hi ha, es parla de tots els que hi ha, no? Tenim de municipals, tenim doncs, els arxius més religiosos episcopals, també tenim els arxius universitaris, que en aquest cas ens visiten un arxiu universitari, vale? I van a fer la visita en aquest lloc, que és un món desconegut per ells, no? I parlen molt d'aquests conceptes, no? De descobrir un lloc que no coneixen, no saben què hi ha ni on van, no? És un univers per descobrir-hi coses. I per tant van cap allà i allà dintre es troben amb un altre dels protagonistes que és l'ofici que dèiem de l'arxivera i l'arxiver, i en aquest cas doncs és una arxivera que no sóc jo, perquè jo surto al compte, però no sóc l'arxivera. Surto, ho heu de buscar. I sense fer spoiler, però l'arxivera hi ha un moment que els nens diuen que sembla un astronauta. Bé, és una cosa molt especial, l'arxivera, perquè l'astronauta més especial que l'astronauta ja no hi ha. De fet, aquí en el comarcal l'exemple és ben clar, és a dir, quan visitem una exposició de la història del tren estem viatjant en el temps. Ens estem anant al 1848 de cop, no? Quan entrem en un arxiu, viatgem a molts llocs, perquè s'expliquen moltes històries i de moltes èpoques, i per tant és una passada de viatge. I això als nanos els hi xifla,
diguem, no? de viatjar en un món desconegut, i allà trobaran coses, no? I a partir d'aquí poden trobar doncs, infinites coses. En aquest arxiu que van hi trobaran unes, però si venen al comarcal trobaran unes altres, no? I per tant, és una mica aquest joc literari va una mica per aquí. Jo crec que una de les coses que heu de fer és donar-li més protagonisme a la cançó, que la cançó és un resum perfecte del conte. I ja sé que no ens ho voldràs cantar, però jo crec que és ideal, i a més un conte que porti, que tingui una cançó feta per ell, doncs també té molt de valor, no? En el llibre teniu el codi QR i podeu escoltar la cançó, si no ens la canten. Voldria dir que aquí hi ha una part de l'autoria de la cançó que està per allà darrere amb un ramonet apagat, però a casa tenim un grup de música i ens diem Afers Domèstics, i de fet doncs vam fer una cançó que parlava de que era un arxiu, no? I una mica abans no sortís el conte va néixer una cançó, no? I aquesta cançó està inclosa aquí dintre la lletra en el conte. I, ostres, el cantar-la o no cantar-la, clar, ara així de pèl, potser és una mica bèstia, no? I la guitarra tampoc la tenim, no sé. Una intervenció, hi ha un vídeo que ja tenim això davant. Ah, sí. Aquí on has estat? Però l'Anna, que va començar, una cançó i la va fer els dibuixos. I això es va tornar a fer pel llibre. Cert. El llibre adaptat a la llibre. Sí. I això que és de YouTube, no sé si està dit, però... Sí. Ara la pujarem. Aquí teniu el QR, sí, val? I sí, anem a buscar-lo, encara que sigui amb l'altaveu. Sí, això sí. I és maca la cançó, que he de dir, no? Clar, al final és molt bonica, però veure l'Anna com dibuixa encara és més... De fet, ella diu que no, però un dia obrirà els ulls i veurà que és una il·lustradora amb majúscules. Sí. No sóc gaire amb aquest ordinador. Més amb el Chrome, amb un altre campó. Amb el Chrome de baix. Aquí? Sí. És improvisat, eh? Sí, això és molt improvisat, ja, sí, del tot. No, però és que és cert que la cançó té molta gràcia i amb els nens al final, els nens i nenes els agrada. Sí, de fet això és bonic si... vam fer una presentació, en aquest cas, a... Un espai per viatjar en el temps.
si us, no sé si voleu fer alguna cosa més. Jo penso que heu presentat el llibre. Si ho vol. Jo vull fer una pregunta. Aquest llibre, per quins nanos penseu de quina edat està més indicat? Sí, bàsicament està pensat per nens d'infantil i primària. El que llavors l'escola, per exemple, nosaltres a casa ho fem, però és a dir, un gran, a vegades hi ha en algunes escoles es fa, es practica el dels petits, no? Que diuen els grans, expliquen els petits també, és a dir, un nen petit que no llegeix pot veure les il·lustracions i se li pot guiar, un nen que ja llegeix, que està doncs, amb els 6, 7, 8, 9, 10 anys, doncs, poden llegir el conte i potser és el públic més, més directe, i un més gran pot ser padrí de i explicar el conte, no? I llavors aquí també estem potenciant tota la part de la lectura en veu alta, que també és molt maca, no? I per tant, i evidentment, a casa, els pares, aquests dies, doncs jo així també per fer una mica de comunicació, doncs llegia, i el que he fet durant molt temps, llegir contes als meus fills o als avis, llegir un conte als nens, també és bonic, no? Per tant, al final, depèn de la mirada que li donis, enganxes de tots els públics, definitiva. Els pares els han de saber què és un arxiu, no? Si el nen va, els nens van a visitar un arxiu. I jo sempre ho dic que els contes no tenen, per mi, no tenen edat. Igual que els poemes o igual que tenim aquí a la Lola, que sap molt d'això. Però sí que és cert que quan tu escrius el primer, l'objectiu primer potser són els nens, no? Però moltes vegades ho diem que estem explicant per tothom i crec que també té molt valor. I parar-se un moment, un adult, a llegir un conte, doncs també és bonic i també és un esforç que de tant en tant hem de fer i vaig a dedicar-me a fer alguna cosa diferent, no? Hi havia una pregunta? Jo vull preguntar, des de que la Núria t'ho posa al conte, tu et poses a dibuixar i arriba la confirmació que això un dia serà real, com fas aquest procés creatiu? Des del primer dia fins a... Se va ser molt llarg. Va ser un pacte. Home, dos o tres. La primera idea surt de la pandèmia, que va ser amb el vídeo que deia ell, que era del Dia Internacional dels Arxius, o una cosa així, i em van demanar que dibuixés un coet amb... Bueno, que aquí començava ja la idea dels astronautes, i arreu de fer el vídeo aquest animat amb la cançó, va sortir la idea del conte. I això era, sí, 2020. Vam anar fent-ho, jo pensava que això es quedaria a casa, és a dir, ho vam anar treballant molt de temps, en pauses, fins que se'n va anar a Turials i van dir sí, ho tirem endavant, i llavors aquí ja sí va ser posar-m'hi en sèrio, però va ser més just també. I fer companya, sí. Sí, i en total, doncs, han sigut 2 anys, no? Hem anat, hem anat, poc. Les coses estan de cuit a poc. Bueno, sí. Has d'explicar com fas els dibuixos, perquè ara té el seu procés també. Sí, s'ha de dir que no estan dibuixats a mà, estan dibuixats amb vectors. Pels que no sapigueu què és utilitzar una línia recta i posar punts d'enclatge i a partir d'aquí donar-los forma. Tots els dibuixos estan fets així. I això ha sigut una feina ximus. Exercitar la paciència, l'Anna, amb aquest projecte. Sí. Bueno, perquè pensava que no seria. I bueno, un cop comé, quan em van dir que sí, havia de dir sí allò i vaig ampliar el que tenia a acabar tot el contingut. De fet, deixeu-me ara, m'ha vingut al cap amb el tema dels somnis i les idees, fer la realitat. Un haiku d'aquests del Miquel Martí Pol, de Roda de Ter, que diu, i ella no ho sabia, però ja sempre el tinc aquí dins, que diu, acull els somnis com el que són, un acte de fe a la vida, no? I és bonic somiar, és bonic tenir idees, però el moment xulo és lluitar-les, fer el possible de veritat i veure la realitat, no? Això és superguai, és genial. Gràcies altre cop, perquè...
Molt bé, bueno, doncs gràcies a vosaltres. Sobretot la Núria per venir a Mataró, ja hi ha Mataró, però gràcies per haver pensat en l'arxiu, gràcies a l'acollida de l'arxiu, gràcies a tots vosaltres per assistir. I si us sembla, em sembla que ho deixem aquí, i això, i gràcies, i a reveure, i bon Sant Jordi, que és veritat que sé que és sobretot.